En l'any del seu centenari, el Júnior de Sant Cugat va acollir la Copa del Rei i de la Reina, la competició més important del calendari d'hoquei herba estatal, una competició de la que el Club de Campo en categoria femenina i el Reial Club de Polo masculina en sortien com a màxims favorits per fer-se amb el preuat títol. El Reial Club de Polo revalidava el seu títol de campió de la Copa del Rei després d'imposar-se per 4-1 a l'Atlètic de Terrassa. La final, entre dos dels equips més potents de l'hoquei espanyol, va ser bastant menys igualada que la de l'any passat, i l'equip barceloní, líder invicte de la Divisió d'Honor, va conquerir el 28è títol de la seva història en un partit en el que va ser molt superior a l'Atlètic, que aspirava a la seva 18a corona. Mati Rey, al minut 13 de partit, va obrir el marcador per al Polo, que en el primer quart va desaprofitar 3 penals córner. I Llorenç Piera, ja en el segon quart, va marcar el 2-0, amb el qual es va arribar al descans. En el tercer quart, el Polo va desaprofitar un estroc comès pel porter de l'Atlètic, Marc Calzada, per augmentar el seu avantatge. Però Manuel Bordàs ho va arreglar en el minut 50, aconseguint el tercer gol. Però l'Atlètic no volia anar-se'n de 8 i menys d'un minut després, abans de concloure el tercer quart, va reduir distàncies al marcador. En l'últim quart, els de Terrassa van intentar retallar distàncies, però els barcelonins van aprofitar que el seu rival jugava amb porter-jugador i Àlex Casasalles va marcar el quart del matí, que va arrodonir la victòria de l'equip barceloní. És una felicitat immensa. Jugues a hockey, jugues amb els teus amics per aconseguir guanyar títols, celebrar tots junts, perquè fer aquest esforç que hem fet conjuntament és supergratificant, i ara, després d'aquesta guerra que hem fet a la final, toca descansar, però sobretot celebrar-ho, perquè costa molt guanyar, encara que a vegades sembli fàcil, sempre està dalt competint i mai tens un mal dia. Doncs aquest equip s'ha guanyat el respecte de tothom. En la final femenina, el Club de Campo va revalidar a Sant Cugat el títol de campió de la Copa de la Reina en vèncer a la final el Júnior, l'equip anfitrió, que es va avançar al marcador però va ser superat a la recta final per les madrilenyes. Tots dos conjunts es tornaven a veure les cares a la final un any després i de nou la igualtat i la intensitat va presidir el partit. Després d'un primer quart de tempteig, Anna Gil avançava les catalanes en el minut 2 del segon període, però abans del descans, Amparo Gil igualava el partit. Com va succeir l'any passat, el Club de Campo s'emportaria el partit amb un gol a la recta final. A falta de 7 minuts, Belén Iglesias recollia un rebuig després d'un penal córner i donava la volta al partit. D'aquesta manera, el Club de Campo es va proclamar campió de la Copa de la Reina per 14a vegada en la seva història.